Até o que a gente raça gironero. Perché erano arrivati su Magna de Valeggio. Che non abbiamo ridotto ma che no, In ja 39, 40, que hi ha encara 3 generacions en majors. Més après que vinga de la independència de la henna. Era henna que anava a treballar de fora. I després era famílies que són joents amb joents, els viels amb els viels. E que jo no causa. No. Che trovato? Ah oui, però els viels com jo hi deia de la vita que non pas joents. E joent, c'est-à-dire, nosaltres que érem habituats a viure de pot de causa, no llevem pas a l'agència de qui hi ha ara. Ara que hi ha agència, que es van crompar per les ulles uè, a Haití se no van pas, que se no se cau per el Haití. Dic que del nostre temps, que no llevem bé per ell, tant estiu, i per ell tant d'hivern. Mamma che era costurera, cominciavo a piglia cada anno entera festa. Io piglio d'estiu. Enta di guerra che io mi inventò e che io mi ero tenuta di guerra. Tandis que ara que canvien de tenuta tot jo, a la vegada els viels no pas eren meves idees, no es poden pas viure de joents. Però meus joents que han lloc d'altres recursos que nosaltres no ho hem pas. Que treballen tots dos, que han de bones situacions, en principi, i a la vegada que podem anar a vida, que nosaltres no podem passar millor. I a la vegada que hi ha vells que són rebel·les, que no suporten pas. Que cal deixar la plaça, cada un la plaça. I jo crec.